És dimecres i la tornem a tenir aquí. I no sé què li passa aquesta setmana a la Pineda, que fil i agulla... Abans d'ahir venen les dones, les cosidores dels vestits de paper de Mollerussa. Sí, senyor. I avui em sembla que venen del Maresme. Avui del Maresme, lliure i tropical, perquè si veníem d'aquesta plana, que era totalment ària i tan bonica com el Far West, ara ens ve de gust una miqueta de mar i ens ve de gust una miqueta de cosa romàntica i venen de Calella de la Costa! Ai, quin fart de lligar que t'has fet tu, Calella de la Costa, també! Tira amunt! Tira amunt! Doncs mira, us vull presentar la gent de Puntades. Mira, me'n vaig directament per aquí. Sí, senyor, Puntades. Ens ho explicarà la Nila i el seu marit, l'Abbas, que són els responsables d'un projecte maresmenc en el que conviden a la gent que faci tota mena de labors, que no es quedin a casa i que treballin, que sí, Nila? Hola, sí. Què tal? Bona tarda. Molt bé, bona tarda. Què són les Puntades? Doncs les Puntades és una botiga que vam fer amb la meva parella, ell és anglès. Sí? Abbas, you don't speak anything of Catalan. Una mica. Molt bé. Ja n'hi ha prou. Mica en mica. Nosaltres vivíem a Londres, vam decidir tornar i, què fem? I vam acabar muntant això, el que és ara Puntades. Una botiga, fem classes de costura, de patchwork, ensenyem a cosir, ensenyem a fer punt, una miqueta de tot. I a part també tenim tots els articles necessaris per fer les labors. Està de moda fer labors? Això de la crisi ha afectat, suposo, moltíssim el fet que les famílies hagin de pagar per comprar-se la roba, no? Vull dir, potser ara està més de moda confeccionar-nos nosaltres mateixos la roba o customitzar roba antiga. Exacte, està molt de moda i la gent ve amb moltes ganes, de dir, mira, em vull fer una bufanda, no n'he fet mai, però dona'm què necessito. Llavors aquí comencen, es van animant i fan coses espectaculars, com tot el que portem també. L'Abbas també cos? Una miqueta. És un secret, Un secret? Abbas, telas, cuéntanos, explica'ns your secret, tu secreto. I t'has de moure d'aquesta manera? Sí, en anglès has de parlar així. No, you swing a little bit. Sí, sometimes, I try to help her, just a little bit. Diu que a vegades intenta ajudar-les, però no sap si se'n surt massa bé o no, To be honest with you, I'm not too interested in this Diu que no està massa interessat. Yeah, my activity in the shop is more financial. S'encarrega dels quartos. Molt bé. Escolta, Mila, quin tipus de tècniques ensenyeu així, que siguin originals? Com, per exemple, això que estem veient ara mateix aquí, aquests ninos, aquests ninotets, que estan fets amb punts, sembla, sí, amb ganxet, sí. Això se'n diuen amigurumis. Amigurumis? Amigurumis. Molt bé, perfecte. Què és? Amigurumis. Aquests ninets d'aquí, mira, per exemple, aquest d'aquí. Això d'aquí. Veus? A mi m'ha fet molta gràcia. Per les banyetes, el que vindria a ser les banyetes i el que vindria a ser el morret i els ulls. Per què es diu amigurumi? Ve del Japó? Sí, m'imagino. Em sembla que és més anglès que japonès, sí. Però la veritat és que... Això és l'Abbas. És de tu tierra, la tècnica. I don't know. No ho sap. No ho sap pas. I aquestes alumnes, que són les favorites de la Nila? Les més valentes. Són les més valentes, les que han pogut venir, no? Les valentes, sí. Ara hem de veure què fan, no? Exacte, però elles n'aprenen aquí a la botiga o també ensenyen? Hi ha un intercanvi? Bueno, a vegades sí, però la majoria sí, venen a aprendre i també a passar un bon rato, amb companyia i, mira, fer alguna cosa diferent. L'hivern també és molt dur, llavors, pues... És que aquí estem, l'hivern és dur i s'han de fer coses com, per exemple, la Mercè. Mercè, vostè què està fent que la veig molt enfrescada amb una labor estupenda? Ensenyi la càmera, mira. Estic fent una colxa. D'aquí davant. Què fa? Una colxa. De color de rosa. De color de rosa, sí. És per la meva neta, que tot és rosa per ella. Oh, quants anys té la neta? 11. Clar, ja està amb l'edat de princeses i de coses d'aquestes, oi? Sí. I per quanta estona en té per acabar-la, aquesta colxa? L'acabarem al final de la secció o no? No, perquè això són 16 quadros com aquests. Oh, Déu-n'hi-do, i què triga a fer-ne un? Una tarda, encara més, no. Doncs 15 dies ho té fet. Quan l'Abbas aprengui el català ja ho tindrà fet. Sí. Això és ràpid. Estarà tot solucionat. Molt bé, molt bé. Sí. Escolta'm, a mi em té molt encuriosida també el que fa ara mateix... La Dolors. La Dolors perquè està fent un trasto com aquests, no? Una miqueta. El que fas és una figura. Sí, faig un mussol. Molt bé. Encara no es veu massa bé que això acabarà sent un mussol. Ara mateix sembla un barretet d'aquests jueus, que sí? Sí. O una cassola, sí. O una cassola, exacte. Però costa molt de fer, això? És anar fent pim-pam, pim-pam? Bueno, sí, pim-pam, però mirant-hi. Què has fet a banda del mussol? D'aquestes labors que tenim aquí davant, què més has fet? Tots els ninots que veus. Tots aquests ninots, aquest també? El cranc, aquest...
el cargol, i n'he fet molts i molts altres. O sigui, tu estàs aficionada a fer ninots. Bueno, tinc una neta de 3 anys, encara No, i amb no, les i netes? bueno, el fill me n'ha fet fer molts. Eli, que em miri a mi, si vol fer un ninot de dalt a baix. Mira, et ves per Bueno, no estona, estaria malament, sí. 1,90 m de persona, o Sí, sigui que... Déu-n'hi-do, sí. Déu-n'hi-do, 90 i tants, clar, però la criatura va menjar quan era petit. Sí, clar, això és I tot bo. això que li ha sortit. Sí, sí. Escolta'm, i tot això li dones a la teva neta o n'hi ha que et quedes a casa, també? No, li solo donar amb ella, sí. Ahà. Solo donar amb ella. No, perquè a vegades hi ha senyors i senyores que són molt estranys, que fan acopy d'aquestes coses a casa i després per treure la pols tens una feinada. No, jo sóc molt pràctica. Molt bé, tot per Jo la ho neta. dono, si així no tinc que treure la pols jo. Molt bé, perfecte. Mira-la com dissimula ella, Dissimula molt la Maria, en La sap Maria molt. dissimula. Que sí? És a mi, pollo? I mai millor dit, això és a mi, pollo, perquè Per què? què estàs fent tu, Maria? Ensenya-ho a la càmera, aviam, ensenyem-ho. Bueno, mira, jo estic fent un delantal Sí. per la carnisseria Mati. Toma, Mati, Pati! Que està allà a Calella de la Costa, Mati? Sí, a Pineda. Ah, Pineda, al A costat. veus, mira, clar, Pineda jo, Pineda la carnisseria... Clar, allà. Hem tancat el cercle. Ensenya aquest davantal, aviam, que xulo que és. Mira, cap allà, Mira. cap allà. A veure, que bonic. Noia. Veus? I això què és, una vaca, això que hi has posat aquí? No, home, un porquet, Un no. porquet? Un porquet. Ah, bueno, com que encara està mig fet, dic, Clar, no ho sé. encara Escolta, Maria, falta. quant temps fa que esteu apuntades i que feu tot això? Bueno, jo 2 mesos així. Només? Sí. I ja sabies fer davantals o no? Bueno, delantals, bueno, així. Sí, però ara ja... Cosir una mica, això. I en 2 mesos t'has posat les piles i ja fas virgueries d'aquestes. Sí. Déu-n'hi-do, no? No, això és fàcil. Sí? Sí. Bueno, no ho sé, jo no ho sabria fer, eh? T'hi apuntarem a l'estiu, Però a tu tu. saps presentar-la aquí, jo no. Oh, Déu-n'hi-do, clar. el salero que tens, Maria, eh? Aviam si em fotrà la feina, la Maria. Molt bé, escolta, mira, aquestes labors que tenim aquí al centre, n'has fet alguna, tu? No, jo no, jo aquí ningú. Només les has robat. Només porto 2 mesos. Clar, no és, jo per- poc a poc. és l'alumne que Jo acaba les he d'entrar. portat. Exacte, és la nueva, és la nueva. És la nueva. No t'han fet el buit, ni t'han enganxat els xiclets del cap, ni No, res de tot això. no, Vale, no. vale, que no m'enteré jo, eh? Compte Vale. que Jo soy la muy de la buena, Marina. no, yo soy muy buena. Sí, ya se veo. La Marina que ve de mi La Buenos Pampa. Aires, querido. Ve de la Pampa. ¿De dónde vienes, Marina? De Buenos Aires, Argentina. Querido, Buenos Aires, querido. Claro, claro. Que pilota, Però, que home, a veure, és que ja ho diu la cançó Buenos Aires, querido. Sí, Dic, bueno, home, claro. La Marina sí que fa unas virguerías, que es una cosa bárbara, ¿no? Lo que haces tú. A ver, enséñalo a cámara, a ver si lo podemos enseñar. También Bueno, es muy- patchwork, ¿no? Això és una tècnica de patchwork. Sí, es una técnica de patchwork. Però és molt elaborada, ¿no? Sí, lleva 999 hexágonos de estos y va a ser una colcha. ¿Y por qué 999 y no 1000, ya que está? Sí, pero Redondea. las instrucciones me decían 999, Ah, bueno. así que Pues si la podemos instrucción redondear dice- también. Pineda, i Sí. patchwork què és? Que hi ha molta gent, hi ha molts homes que ens miren que no saben Doncs què que és ens el ho expliqui la patchwork. Marina, què és el patchwork. Bueno, son unir todos pedacitos de telas de colores, que vas uniéndolas, que pueden ser a máquina o pueden ser a mano. En este caso es todo a mano, cosido. Guau. ¿Eh? Y ¿Y te queda mucho para llegar a las 999? sí, me faltan unos cuantos todavía. Sí, tengo. ¿Llegamos a verano? No sé. Bueno, No, para no Nadal. Para Sí, Navidad, para sí, Navidad ¿no? seguramente. Para estrenarla. Para estrenarla. Claro, Eso, maravilloso. ¿eh? ¿Es para ti, para quedártela o es para regalar esta? No sé todavía si se la voy a regalar a mi hija o me la voy a quedar. Queda-te-la tu, que te l'has treballada, Marina, que se la faci ella, la teva filla, si vol. Clar, a veure... A no ser que vulgui regalar el programa. Exacte. A no ser que la vulgui regalar el Exacte. programa. Si me la vols regalar a mi, jo estaré agraïda Sí, i estarías eterno. contenta, ¿no? Oh, tant que sí, seria l'enveja Bueno, de tothom. veremos. Duermes sin Muy pijama, bien. imagínate. S'ho pensa ella, la Marina. I aquí tenim la Susana, que està Hola, fent... No sé buena què tarde. estàs fent, Susana, què Pues fas? estoy haciendo un muñeco, es una jirafa, Sí? es para un bebé. Ah, molt bé. O sigui, has retallat la forma de la girafa Sí. amb aquesta tela de topos Sí. i llavors de què l'ompliràs, això? Pues es como de un algodón, de una espuma. Ah, d'acord, d'una mena Sí, d'espuma. sí, sí. Molt bé, Luego ahí perfecte. Se le ponen los ojitos, la boca I vas fent. y a la cua. I la cua. I aquest bebè té alguna cosa a veure amb tu o no? No, es el No és bebé. net ni res, no? O sigui, anava a dir perquè ets molt jove per tenir nets, sí, eh? no. El bebé de una amiga. Ah, molt bé, perfecte. Està bé, maca. Perfecte. Escolta'm, i també tenim aquí davant, això ens ho explicarà la Nila, Sí, i després, mentre camines, Sí. pot ser algú d'ous per Setmana Santa o no? Ah, O això m'ho he inventat? Exacte. O he és el que- somiat? és el que anàvem a preguntar ara mateix a la Nila, perquè a banda de tot això que estem veient aquí, que hi ha pitets per canalla petita, que hi ha una casa que serveix de funda per les caixes de clínex, bolsets fets de punt,
Què feu aquestes Pasques que hem vist a la pàgina web, que feu una cosa molt xula? Fem uns ous de porc expand. Posa-li el micro, acosta-li el micro. En té un aquí? El té, vale. Sí. Sí. Parlaves, aquest. No, aquest l'he robat jo fa un moment i la Nila n'he robat un altre. Doncs això dels ous es diu patchwork sense agulles. I, bueno, és... El patchwork, recordem que és això que fan Sí, elles? és això que fan ells, i en lloc de cosir, doncs es fan uns talls en l'ou, llavors es va posant la tela pel mig, i no necessites cosir ni fer res. Ah, perfecte, I així es pels pot nens fer- és? Sí, exacte. També en feu de tallers per nens, de costura? Sí, també tenim un taller infantil, amb unes quantes nenes, de bastantes edats, i molt bé, i fan unes coses, aprenen molt ràpid. Quanta gent teniu apuntades, Nila, ara mateix, més o menys? Entre patchwork i tot, jo crec que una trentena. Déu-n'hi-do, eh? Sí. Molt bé, molt Clar, també tenim grups reduïts, perquè més de 6-7 persones ja no pots, perquè necessites estar molt per la gent. És possible que a partir de demà tinguin més gent, eh? Home, i tant. Sortim per la A tele. veure. Haureu d'obrir més dies a la setmana, Farem més hores. treballar els diumenges, que això és d'una pena i una llàstima. Un diumenge a la tarda que podries estar a casa al sofà estirat veient la tele, la 2, veient un documental fantàstic, doncs te n'has d'anar a treballar. Doncs tu te n'has d'anar, Juneda, perquè posem el punt i final a Puntades. Molt bé, doncs moltes gràcies, Puntades de Calella, i jo me'n vaig a Juneda, que aquest cap de setmana hi ha plec de sardanes. Sí, Dissabte senyora. al vespre, no us ho perdeu. A ballar. Adéu-siau, gràcies. Moltes gràcies.